Des del 1983 hi ha una associació que aplega a amics del Volkswagen Escarbat i per això els hem convidat a amics, Helena, amics del Volkswagen Escarbat, es diu aquesta associació, mai millor dir. Clar que sí, què tal, benvingut. Com estàs? Gràcies per estar amb nosaltres. Avui és el vostre dia, oi? No, és el dia dels que tenim Escarbat. Vale? Puc rectificar, el club és Amics de Volkswagen de Catalunya. De Catalunya, sí. D'acord. Aquí entrem els escarbats, les furgonetes, tots els buguis... En general. I ara parlarem de tota la vostra feina perquè hi ha un gran recorregut de quedades, de programes, projectes, etc etc. Però comencem per l'inici. Des del 1983, quants cotxes i quantes persones han pogut passar per l'associació? Puf! Miler de persones i quedaria curt, jo crec. Ara, actualment, quanta gent hi sou? Som uns 247 socis, possiblement. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Com va sorgir la idea de crear la... Pues mira, això era un grupet, a l'època com va sortir l'Escarbat i va entrar aquí bueno, a Catalunya o a Espanya, doncs era una colla de Barcelona, de gent benestant, per dir-ho així, una colleta que van dir, es van començar a comprar l'Escarbat i van dir, hosti, i si fem... Una sortideta. I si quedem al Frankfurt Pedralbes? I van quedar allà i van començar, entre Frankfurt cerveses, tenim dos escarbats, ara eren 4, 5, 6... Ostres, fem la primera trobada, que venia més gent que no ho sabia, el Pepinyo encara no hi era, era una miqueta jovenet, i bueno, va començar així, a créixer, a créixer, a créixer, i fins ara que ja hem fet 40 anys. Aquest any. Déu-n'hi-do. Ho parlàvem abans d'entrar... Una foto d'alguna trobada. Ah, sí, això és el Pla de Santa Maria. Ho parlàvem abans de començar, no? S'ha de tenir un model de Volkswagen per entrar dins l'associació? Sí, sempre i quan sigui refrigerat per aire. Explica'ns això. Lo normal són els vehicles que n'hi ha pel carrer, que tots podem tenir un Peugeot, tal. Sí. Doncs tots van refrigerant per amb un radiador que és d'aigua. Doncs el Volkswagen, aquesta primera o fins on volem fer el tall, han de tenir doncs, que refrigeri per aire. Porta una turbina al motor que la genera amb 200 entrades d'aire i així es refrigera. Clar. I el que no porta això no està acceptat. Em sap molt de greu, perquè rebem molts de menys, que gent que té un Sirocco, té un Golf 1, un GTI de la primera sèrie, tant cucos, que tenim socis que tenen el seu escarbat, tenen també un GTI i tenen altres cotxes, però no poden venir. A vegades sí que hem convidat algú, o mira, ho tinc l'escarbat al taller, doncs li deixem que vingui amb el Golf, saps? Clar. Però... O amb el New Beetle, també. Però bueno, és lo típic, no? L'escarbat i les furgonetes hippies. Hippies, llavors sí. Li diem ara hippies. Sí, però ara... Però venen d'una altra història. Ara vols comprar una a Westfàlia, com la que puc tenir jo, per anar viatjant amb ella, per dormir a dalt i tal, mínim són 28.000 euros. Imagino. No és... L'any 70. No. I si anem a una teu de les primeres, que abans ha passat una, pots arribar a pagar 100.000 euros. 100.000 euros? 100.000 euros. Déu-n'hi-do. Sabeu aquell que porta tantes finestretes? I no té direcció assistida. No, però també és molt suau, eh? No es pensa res. Bueno, té la seva gràcia, també, però mira... I els escarbats, més o menys, què poden valdre ara? 3.000 euros pots trobar un per començar i... Clar. Veiem imatges de moltes de les quedades que feu mensualment. Us trobeu, compartiu sinergies d'aquesta marca que tant us agrada, però quina ha estat aquella trobada que més destaqueu, la més gran, la que més gent ha plegat? La que fem a Tossa de Mar ara fa 29 anys. Al setembre, que coincideix... Té un punt fix en el calendari, eh? Sí, inclús internacional. O sigui, gent de tota Europa també. Juntem allà uns 300... Fem el tall a 300 cotxes, perquè... La junta, el que portem al club, són 4 o 5 amics, el que tenim també algun soci que ens col·labora per aquella concentració, però no volem creixer més, perquè llavors no podem donar el servei... Es controla, no? No podem saludar la gent i podem donar un tracte, saps? Encara que vinguis de França o de Normandia, per exemple, que venen, i parlen francès i d'això, el vols rebre, saps? I gràcies per venir. Si fos un macroevento, com es poden muntar, no sé, el clàssic de Montjuïc, o sigui, el del circuit, veiem imatges de grans quantitats de persones aplegades. Sí, aquesta és Sant Pere Pescador, aquesta la munta de Volkswagen. I vam començar nosaltres a fer-la amb Toni Sender, que era un directiu de màrqueting de Volkswagen, que era soci nostre, i arrel de la concentració de tots ens va dir, hosti, Xavi, volem muntar amb aquest tema amb furgonetes, però a Sant Pere. Ah. I vam arrencar amb ells 2-3 primers anys, llavors ja Volkswagen, òbviament, ja va... Clar. Déu-n'hi-do. Per tant, que teniu contacte directe ja amb la marca, no? Sí, molt bon contacte. La veritat és que col·labora molt amb nosaltres, sí. I com, per exemple, aquests cotxes no pots portar-lo a qualsevol taller? Si vols que te'l mimin bé, no. Aquí, per exemple, a carrer Bolívia, aquí al costat, puc dir una marca, es diu Campercar,
tenen amistat també de molts anys, abans que jo estigués al club. I saben que tal, saben el que toquen. Bàsicament, és, els seus són els clàssics. També són Sant Julià de Ramis i un altre. Ara queden dos, diria que dos tallers a tot Catalunya, en el qual jo recomanaria. Clar. De fet, són cotxes que avui en dia són de col·lecció, no?, una mica, i que apareixen moltes vegades en rodatges de pel·lícules antigues, no? Us demanen fins i tot això. I anuncis, sobretot, és constant. Sí. Perquè dona bon rotllo. No? Sí, assimiles... A veure, és com l'escarbat és diferent, no? Jo tinc un escarbat, vale, un escarbat, i és xulo i tal, i els nanos, jo de petit, doncs, quan vaig començar, ostres... La furgoneta et dona allò de que, hòstia, pots... La planxa de surf, el concepte de Sant Pere... Clar. Clar, jo he anat amb la furgo fins a Euro Disney, d'allà he fet tot Normandia, Bretanya... Clar. I hem baixat, i no deixa de tenir 50 anys, la furgoneta. I encara dura, i dona guerra, I aguanta. I és el rotllo aquest de que pots parar on vulguis, dorm, la gent saluda, et trobes amb moltes furgonetes per tot Europa. Clar. Exacte. I és això, atrau, dona bon rotllo. Dona bon rotllo, exacte. D'on et ve a tu la passió del Volkswagen? Jo de petit tenia un buggy, vale? Un buggy d'una joguina que m'han regalat, em van regalar un escarbatet i allò, saps? Després em vaig anar a viure a Andorra. A Andorra havia estat el club escarbat. Ho volies fer gran, no? Aquella joguina la volies fer gran. I allò que per l'economia, per tot, allà coincideixes amb gent, una clienta i tal, hòstia, però és que està en el club d'Andorra. I vaig dir, hòstia, ara, saps? Ara. Em vaig comprar el primer escarbat, després em vaig comprar una furgoneta, bueno, em vaig comprar un buggy, i ja quan va venir la nena, dic, nena, doncs, hòstia, la furgoneta per viatjar. Quants Volkswagen tens tu ara, a la teva col·lecció? Tres. Tres. Sí, no em deixen més, de moment. No et deixen, No hi ha més espai. Són coses que s'han de demanar permís, no? Tinc una miqueta d'espai, però no. El vols, de moment, reservar per... Tinc un altre cotxe, també. Ja per tenir el cotxe a l'empresa... Déu-n'hi-do. Masses places. Escolta'm, avui ho deies a l'inici, esteu de celebració perquè celebreu els 40 anys d'aniversari d'aquest club. L'1 i 2 de juliol fareu activitats especials. Sí. De fet, tenim el cartell, eh? Sí, sí. Explica'ns quines activitats podrem... El dia 1, bueno, ho farem tot a Vilafranca del Penedès, perquè la persona que tinc com a secretari i tresorer del club és de Vilafranca, perquè tot ho fem al Vallès Oriental, Barcelona, ara ja no podem. Clar. I vam apostar, doncs, i Vilafranca, tota la zona aquella vinícola és fantàstica, i vam creure. També farem una col·laboració amb els castells de Vilafranca, que farem el dinar de Cloenta el diumenge al seu local. Val? I dissabte farem una ruta que, si no ho sabeu, el primer circuit de Fórmula 1 d'Espanya estava a Vilafranca. Ah, que fort. No el circuit de Sitges o l'Oval aquell, no. El primer circuit de Fórmula 1 estava a Vilafranca. Carai. I ho va fer la penya Rin i farem el mateix recorregut que a l'època, no era ni 1900. Ja. Val? Però quan fem una ruta així no hi ha pressa. És a dir... Clar. Marquem uns temps, perquè busquem un restaurant i anem a vegades a veure un castell o a veure puestos d'interès cultural, val? Que sobretot és això. Clar. Val? Però o sigui, marquem una miqueta. Tal l'hora, o sortiu tots junts? O... Exacte. Vale. Com la que fem a Tossa, que són dos dies també, doncs, també tenim uns tempos, saps, per activitats, perquè no pari. Clar, clar, tornant una mica a les quedades, de fet, cada any feu una quedada només de furgonetes especials, com deies. La de Sant Pere. La de Sant Pere. A mi m'agradaria saber si pot fer vida dins una de les furgonetes de Volkswagen, d'aquestes tan clàssiques. Vida. És a dir, per exemple, tu has dit anar fins a Euro Disney i fer un viatge llarg de dues setmanes. Tota la família pot dormir dins la furgoneta i... Home, nosaltres dormim tres. Tres a la furgoneta. Sí, dormim dos a baix. Fixa que hi furgonetes, no sé si passareu, la que hi ha el model Westfalia, que tenim porta imatges, sí. Veuràs que s'aixeca, veuràs una part, una extensió blanca, és blanca, llavors l'aixeques, hi ha un sistema dalt que muntes al llit. Clar, és allò que... Depèn de l'alçada, la meva neta també és una mica alta, està sortint alta, i ja si comença per 15 anys i li queda una miqueta curta. Clar, ja diu, va, aquí, i dorm travessada. Però un adult normal pot dormir a dalt tranquil·lament. I a baix dormint dos, s'estira el seient, i sembla mentida, jo faig quasi 2 metres i a mi em sobra una miqueta. O sigui, quan estiro tot el seient, que d'una forma que totalment un llit. Clar. Anna, dèiem, 40 anys, aquí veiem diferents estils i diferents models, però durant 40 anys han passat moltes coses. Tu quants anys fa que estàs a l'associació? Des que vaig tornar a Andorra, el 2004. Des del 2004, gairebé 20 anys. Com a soci. Com a soci. Abans ja venia des del 98. 198 com a participant. Bé, més de 20 anys en aquesta associació. Et sents orgullós, suposo, de la feina que heu fet durant aquests 40 anys. Molt, perquè costa portar un club i portar un grup i portar-ho com un... No deixes una microempresa que la fa sense ànim de lucre, que dones moltes hores, mal de caps, a part de la feina. Clar, clar. I mira sempre perquè la gent s'ho passi bé. O sigui, has de muntar...
És com un hobby, al final, una mica. Sí, no? És un hobby de motor. Sí que és més seriós que un hobby, que no és anar a jugar a tennis, però, però ho fas per passió. Sí, el concepte és diferent que un altre tipus de marca més elitista, que aquí el que volem és, com és tot més familiar també, saps? Fem activitats i fem coses que siguin no tan, igual quedarà lleig, no tant com postureo, però que sigui per tota la butxaca. O sigui, des del que pot tenir un escarbat, que el té i tampoc pot invertir molt, el que, per sort, doncs... Pot tindre tres o quatre escarbats. O més, i saps? Però sempre ho mirem, i per això el que deies, l'orgull és això, de tirar una entitat amb més persones, val, que no sóc jo sol. Exacte, perquè tothom s'ho passi bé. Bueno. Doncs estarem atents a la vostra associació. Gràcies per venir avui, per compartir una miqueta més de la vostra associació i moltes felicitats per aquests 40 anys. Gràcies. Gràcies.